Vot de català, una tall de regla, un cop de regla als llits, així. Tota la taula, com fèiem grans sopars, grans dinars de festes, o els casaments, o tot això, fins al Nadal, hi havia tota la família de mar i de muntanya. Tothom parlava català, tothom parlava només en català, i nosaltres us agradava de sentir totes les històries en català, les xistes i tot això. Però nosaltres érem a la punta de la taula, els joves, tots els joves, i parlàvem només en francès. Això ens fa mal, als ancians us fa mal al cor, això. Tenim l'habitud de parlar català, rebien, Un mot de català, pam! Ara aquesta gent els transformarem en funcionaris. Volien evoluar, Llavors, com volien evoluar, se creien que en parlant francès així seria més fàcil de trobar una posició social. I les noies, per exemple, era pitjor. És per això que les noies van parlar menys català que els nois. Els nois encara bo. A casa tenia una germana, I bé, a la meva germana, els meus pares hi parlaven francès. I jo parlava en català. Segur que hi venit a fer ballar, com en aquells de Perpinyà, si venit a fer ballar perquè parlaven bé el francès, miraves de parlar pas català. El que els agradava era d'anar al cinema, de Vinçà. I com ma mare veia totes aquestes dones que vivien històries d'amor fantàstiques, parlaven en francès, encara que eren americanes, doblades en francès, però parlaven en francès. Què veia a casa? Veia les ties que mataven el porc, que mataven les gallines, que sortien al fem. Aquesta gent per què parlaven tant del francès i de França? Heu sentit alguna particularitat, alguna cosa que dien diferent? Si en voleu saber més, quedeu-vos fins al final per a descobrir-ho. Dialectes, història de la llengua. Gràcies per haver-vos quedat. Ara podreu descobrir que aquesta parla se'n diu català septentrional o català rossellonès. Està dins del bloc oriental i està a la part més septentrional del Principat de Catalunya. Està des del 1659 dins de l'estat francès i la conformen les comarques del Capcir, del Vallespir, lo Conflent, lo Rosselló i mitja Cerdanya. I com és això que una part de Catalunya de cop va deixar de formar-ne part i se la va quedar a França? Per què parlen tant de francès? Què ha passat durant els darrers anys? Avui dia, com passa en el castellà a Catalunya, allà parlen tots francès, ne saben perquè és l'idioma de l'escola i l'idioma oficial, però encara hi ha prou gent que manté el català com a llengua familiar i llengua social, tot i que cada vegada menys. Durant segles, el català continuava sent la llengua dels pagesos, la llengua més habitual de tothom, fins a mitjan segle XX, fins fa realment 4 dies, quan hi va haver un tall generacional abrupte, que els pares van deixar d'ensenyar la llengua a casa, de parlar la llengua a casa, per a parlar-los en francès. Per entendre-ho, cal saber com és França, com és descentralista. Enviaven professors de la resta de França a la zona catalanòfona o a zones on parlaven una altra llengua diferent del francès, i els professors recomanaven a les famílies de parlar-los en francès, perquè una altra llengua no era culta i podia haver retards en l'aprenentatge, coses que, evidentment, s'han anat desmentint i són falses. Per prejudici lingüístic, per inseguretat, per voler un futur millor dins de l'estat francès, molta gent va deixar de parlar les seues llengües als fills. Tanmateix, actualment hi ha moltes entitats i moltes associacions no estatals que miren d'acostar aquestes llengües als alumnes des de ben menuts. Principalment a Catalunya Nord tenim l'escola La Bressola, però també hi ha altres diferents escoles a altres regions de França que són associacionistes. Actualment les dades no són gens positives i principalment van a la baixa, sobretot pel que fa a l'ús social, que crec que no era més alt d'un 3% de la població total. Però abans de continuar, tornem al 1659, al Tractat dels Pirineus, un tractat de pau produït després de la Guerra dels Segadors, en què no es va tindre en compte a l'hora de negociar l'opinió de les Corts Catalanes. Una de les conseqüències va ser la cessió del Comtat del Rosselló i de les terres actuals de la Catalunya del Nord a França. S'hi va fer oficial el francès, però es va mantenir en el català fins l'any 1700, any en què Lluís XIV va fer un decret catalanòfob a més no poder, en què, entre d'altres coses, s'hi dia que l'ús del català repugna i és contrari a l'honor de la nació francesa. I ja veu el títol, Prohibició oficial de la llengua catalana, a 2 d'abril del 1700, pel rei. I des de llavors que no és oficial, més de 325 anys. Tanmateix, el català va continuar sent la llengua del poble fins fa 4 dies. Realment és un milagre que encara hi hagi gent defensant-lo i gent estudiant-lo.
Hi ha molta gent resistint davant d'esta opressió lingüística i cultural. El parlar tradicional del Rosselló també està en perill d'extinció. Ara la gent que comença a aprendre'l o que vol recuperar la llengua familiar sovint n'aprèn la varietat estàndard, que no té en compte els trets tradicionals, tot i que encara hi ha gent que els fa i que els coneix. Una de les grans particularitats és que només té 5 vocals tòniques. No diferencien entre la E tancada i la E oberta, sinó que hi ha una E intermitja, una espècie de E. El mateix passa en la O i O oberta i tancada. 10 i 10 sonen diferents. 10, 10. Aproximadament. Les O tancades tòniques se solen tancar en U. En lloc de dir llop, diuen llup. En lloc de dir constitució, dirien constitució. Un tret compartit en el mallorquí és que les esdrúixoles acabades en IA se redueixen a I. En lloc de dir família, dirien família. Un tret per influència francesa seria la R, gutural, que ja no distingeixen de la R vibrant. Un altre tret curiós que mantenen és el possessiu llur, llur, llura. A nivell gramatical també tenen la partícula pas, molt interessant, i que també conserva el francès i l'occità. Si bé a la Catalunya del Sud també es pot fer servir, allà és pràcticament l'única partícula que fan servir de negació. No ho sé pas. I fins i tot poden eliminar la partícula no. Ho sé pas. La primera persona del present indicatiu té la partícula i. Jo parli, jo canti. A banda d'una gran quantitat de gal·licismes i alguns castellanismes antics, també té occitanismes per la seva relació en Occitània. Molt interessant. Avui el rossellonès manté una vitalitat fràgil. El francès és molt dominant i molts jóvens ja no el parlen ni a casa. Tanmateix hi ha un fort sentiment de pertinença. Hi ha un fort sentiment de catalanitat. La gent diu, soc català, soc del país català, soc de la Catalunya del Nord. La senyera és present a molts de pobles i a molts de balcons, de molts ajuntaments. I hi ha força col·lectius i grups de música, grups culturals, associacions que el mantenen viu. El rossellonès és un parlar històric en molts de trets particulars. No és un català estrany, és català oriental, de ple dret, en la riquesa del contacte en el francès i l'occità. I ara toca a tu. Coneixies este dialecte? Has sentit mai parlar rossellonès? Escriu-me els comentaris.